Avui la Verge Maria ha pujat al cel. Alegreu-vos perquè ja regna amb Crist per sempre, canta la nostra litúrgia. Sí, germans i germanes, la solemnitat d'avui ens invita a la joia, una joia profunda i serena. Per comprendre'n l'abast, la litúrgia ens proposa de fer tres mirades amb els ulls de la fe i de l'amor. I amb cada mirada, una reflexió il·luminada per la paraula de Déu. Maria ha pujat al cel. La primera mirada, doncs, és a Santa Maria, assumpta, gloriosa, plenament identificada amb Jesucrist, perquè avui celebrem el dia que el Déu Omnipotent va portar a la glòria en cos i ànima la Immaculada Verge Maria, tal com diu l'oració pròpia d'aquesta solemnitat. Ella, escollida des de les entranyes de la seva mare per ser la mare de Jesucrist, va correspondre sempre al voler de Déu, amb una fe activa que es traduïa en amor i servei als altres. Un amor i un servei que ella continua exercint a favor de la humanitat en el temps de l'Església, per mitjà de la seva sol·licitud maternal i de la seva pregària d'intercessió prop del Crist ressuscitat. En contemplar-la radiant de la llum pasqual del seu fill, la proclamem juntament amb Elisabet feliç per haver cregut, benaurada per les meravelles que el Totpoderós ha obrat en ella. I amb ella adorem la santedat de Déu que crida a la vida divina els qui creuen en ell i estima la humanitat de generació en generació. La nostra santa imatge de Montserrat, vestida d'or i amb una corona reial, manifesta simbòlicament la realitat espiritual que avui celebrem, segons allò que cantàvem fa un moment: teniu la reina a la dreta, vestida amb brocats d'or. Ella és, tal com deia Sant Joan Pau II en el seu pelegrinatge al nostre santuari, senyora, mare i mestra, asseguda en el seu tron de glòria i en actitud hieràtica, tal com correspon a la reina de cels i terra, amb el Déu infant a la falda. La santa imatge representa la santedat única de Maria i la seva entrada a la presència de la divinitat, d'aquí l'actitud hieràtica pròpia del romànic. Però això no vol pas dir llunyania o indiferència envers nosaltres. Al contrari, el misteri de la visitació que ens ha estat proclamat a l'Evangeli d'avui té una dimensió perenne. Maria, la senyora, la mare i la mestra gloriosa prop del Crist, continua sent sol·lícita de les nostres persones i de les nostres coses per atendre'ns en el seu amor maternal. Ella, que regna amb Crist per sempre, però que no s'allunya de nosaltres, sinó que esdevé íntimament propera a cada ésser humà, per visitar-nos en totes les vicissituds de la vida. La segona mirada que ens invita a fer la solemnitat d'avui és a la nostra persona, a la nostra realitat present, amb les seves joies i les seves penes, amb les seves preocupacions, les seves pors, els seus sofriments. A més, el context en el qual estem vivint no és exempt de dificultats, d'amenaces,
de punts d'interrogació a molts nivells. Però la contemplació de Maria en la seva glòria ens asserena i ens invita a fer com ella, a no evadir-nos de la realitat que ens envolta, sinó a viure intensament amb l'esguard fit en les coses celestials, tal com ens fa demanar l'oració pròpia d'avui. És a dir, ens invita a viure cada dia segons les actituds de l'Evangeli amb esperit de servei i de compromís envers els altres. Ens cal, per viure amb joia i amb esperança, imitar l'estil de Maria en la visita que va fer a la seva cosina, tal com hem escoltat a l'Evangeli. Maria va a la muntanya per trobar Elisabet amb una sol·licitud joiosa, amb la convicció de correspondre a la vocació de mare del Messies que li ha estat donada, amb el desig de servir. Mirar la nostra realitat il·luminada per la solemnitat de l'Assumpció ens és font d'esperança, malgrat les dificultats personals, familiars o socials que puguem experimentar. Hem d'aprendre de Maria a il·luminar la nostra realitat amb la paraula de Déu. Per fer-ho, però, cal donar-hi temps i crear espais de silenci en el nostre interior. Si ho fem, veurem que també el nostre moment, malgrat les foscors i els interrogants, és també temps de gràcia, temps de salvació. No tinguem por, doncs, de gastar la vida pels altres com ho va fer Jesús, com ho va fer Maria. Si ho fem així i ens deixem portar per l'Esperit, esclatarà en el nostre interior i ens brollarà dels llavis el cant profètic del Magnificat. La tercera mirada que ens invita a fer la solemnitat d'avui és el terme de la nostra vida, el moment final de la nostra existència sobre la terra. Perquè per Maria se'ns han obert les portes del paradís. Per això, l'oració del dia conclou demanant que mereixem de tenir part en la glòria de Maria. Contemplant-la a ella, retrobem energies i provisions per continuar el camí de la vida fins que arribem al terme. A l'escola de Maria no desviarem el camí. Podrem avançar amb pas decidit cap a l'estança futura, aquella de la qual ja frueix ella. Perquè l'assumpció de Maria a la glòria del Crist prefigura la que han d'obtenir per gràcia els deixebles de Jesucrist. Efectivament, la felicitat eterna que ens és promesa no és altra que la que Maria ja posseeix en plenitud. Per això avui renovem la nostra fe i la nostra esperança, sabent que, un cop passat el llindar de la mort, estem cridats a la vida per sempre i a compartir la glòria de Jesucrist ressuscitat. Els cristians, doncs, hem de ser profetes del sentit de l'existència i llevat d'esperança a la nostra societat. I alhora hem de testimoniar que cal estimar i servir com Maria per poder fruir com ella eternament de la plenitud, de la felicitat i de l'amor. Ara, en la celebració de l'Eucaristia, donem gràcies a Déu per les meravelles que ha obrat en Maria i per la vocació eterna que ha donat a la humanitat. Fem-ho bo i acollint el Crist ressuscitat, el Rei de la Glòria, que ens invita a compartir aquesta seva glòria al terme de la nostra vida sobre la terra i ens n'anticipa un tast en la litúrgia de l'Església.